Apreciades amigues i amics, us presentem els continguts més destacats de la revista Salillum número 8, que properament doncs, rebreu a casa vostra. Veureu que a la portada tenim a Yayo Herrero. Es tracta d'una entrevista llarga que ha fet en Dani Jover, amb la qual doncs, li uneix una amistat. Podreu conèixer doncs, una entrevista a fons l'ànima de aquesta activista ecofeminista. Un altre contingut destacat és aquest de Els emprenedors davant del perill. És un article que ha elaborat una militant de l'ACO, la Montse Garrido, després doncs, de la seva experiència com a orientadora laboral, per la qual doncs, han passat moltes persones en situació d'atur que buscaven feina. Aquesta és l'entrevista a Yayo Herrero que us comentàvem. I també podeu trobar un article ben interessant del Quim Cervera en què fa una memòria agraïda de Josep Maria Rovira i Belloso, aquest teòleg que ens va deixar aquest estiu passat. En aquest article sobre la pastoral de presons podrem conèixer doncs, el compromís que tenen tres militants de l'ACO en fent doncs, aquest acompanyament a persones que estan mancades de llibertat. Hi ha aquest també article de Víctor Codina en què recordem doncs, la importància que han tingut els 50 anys de la conferència de Medellín. I un altre contingut que us recomanem que el llegiu atentament i discutiu en els grups és aquesta relectura d'un document d'ACO que es va fer l'any 2002, Noves militàncies per a temps nous. Doncs aquí el Quim Cervera fa com una anàlisi sociològica de com quines transformacions estan experimentant les militàncies i a la lectura doncs, de la tradició de l'ACO, del moviment obrer, la perspectiva evangèlica, fa unes aportacions finals. Aquí doncs, tenim un estudi d'Evangeli de la benedictina Concha Dell i aquest article sobre els gais i les lesbianes cristians ens permet acostar-nos a la realitat d'aquestes companyes i companys que no sempre s'han trobat ben acollits dintre de l'Església. Finalment, doncs, trobem un article sobre per conèixer millor el Pradó i en aquests temps doncs, de fake news i de notícies esbiaixades doncs, us proposem conèixer altres mitjans de comunicació en base cooperativa que precisament ens mostren un discurs diferent. Doncs res, aquí teniu el Salillum, és un esforç col·lectiu de la Comissió de Comunicació, esperem que us agradi. Gràcies.